shadows in the heat of the night. Keeping out the way of the big boys, spoiling for a fight. Don't go looking for a... Ara, joder! Trencat, tio. Perdoneu, eh? Però és que estic molt enfeinat amb la comissió d'investigació i necessito una mica de silenci. Gràcies. Fé que hi ha el poble és de feixistes. Ja, clar, clar, clar. I que t'agradi l'escà, passats els 20 anys, és d'immadur. A veure, algú ha vist els documents sobre la família Pujol? Crec que abans els he vist de sota el Calimocho. Què? Calimocho? Calimocho, passa, passa. Calimocho dolent. Calimocho còmplice de l'opacitat. Això és desertat. Tast de Trolla. Què? Que això són els documents del cas Pretòria i no del cas Pujol. Ah, els del Pujol. Se'ls està fumant ella. Així no es pot treballar, vale? Això és un puto caos! Sí! Relaxa, tio. Aquesta comissió t'està agratllant el caràcter, eh? A més, al final dimitiràs. Sí. Però jo penso treballar fins a l'últim moment. Mentre allà fora hi hagi algun corrupte sense jutjar, algun gàngster... Passa, qual... tio, que només parles de política. Sí! No, tu abans eres més divertit, saps? Ara estàs tope de sèrio. Però què dius? Jo sóc el mateix d'abans, vale? Però si has canviat el palestí per un fulat. Que això és una pessimina, vale, ignorant? Ens has abandonat, tio. Mira, l'altre dia, l'Eloi... No, que ho sàpiga, l'Eloi va guanyar el Festival de Malabar, saps? I tu no vas estar allà per recolzar-lo, perquè estaves amb les teves merdes del Parlament. Ei, Eloi, em sap greu, tio. La pròxima vegada no et fallaré i et vindré a veure. No em toquis! T'ho digui-ho! Eloi, tio... Eloi! Ja, aniré a parlar amb ell, però no t'asseguro res, eh? Hauràs de decidir què és més important per tu. Si la política o la teva família. Quan em vulgueu escoltar, seré a la meva habitació. Quin caràcter, el tio. Que t'estic sentint, eh?